Avui, com sabeu, el president de la Generalitat, el molt honorable president, ha hagut d'anar a Madrid, al Tribunal Suprem, a defensar-se per no haver despenjat una pancarta del Palau de la Generalitat que hi deia "Llibertat presos polítics i exiliats". A Espanya, posar una pancarta que digui "Llibertat presos polítics i exiliats" és delicte i et porten al Suprem. Avui ens hem concentrat a petició de tots, a petició de la gent del carrer. Avui revivim l'esperit de l'1 d'octubre. Vam sortir al carrer a defensar unes urnes, les vam defensar entre tots i no ens hi portava ningú. Aquest acte d'avui hi som tots, però no el convoca ningú. Ens hem adherit tots. Ens hem adherit les entitats, ens hem adherit l'Assemblea, s'hi ha adherit Òmnium, el CDR, el Consell per la República, la Comissió per la Dignitat i s'hi han adherit els partits que tenen representació municipal. S'hi ha adherit Junts, s'hi ha adherit Esquerra, s'hi ha adherit Més, s'hi ha adherit la CUP i s'hi ha adherit Tots per Sant Feliu. Us dono les gràcies a tots els que ens acompanyeu aquí avui. Les gràcies també al senyor alcalde i als regidors que ens han acompanyat. Llegirem un manifest i llegirà l'Elisenda Romeu. Per què hem triat a l'Elisenda Romeu per venir a llegir aquest manifest avui? Doncs perquè l'Elisenda Romeu és una persona que des del seu naixement ha estat molt posada en la lluita aquesta que estem vivint avui, que sabeu que no és una lluita nova, que és una lluita de fa molts anys. L'Elisenda és filla de represaliats, ella mateixa ha estat represaliada, va haver de viure a l'exili durant 5 anys, als anys 70, va ser presonera política i va ser una de les persones que van fer les vagues de fam dels anys 70. Va estar 20 dies en vaga de fam. Un cop restaurada la democràcia, o aquesta pseudodemocràcia, l'Elisenda sempre ha estat molt posada, ha seguit la lluita, sobretot en les branques d'igualtat de gènere i d'educació, perquè entenem que educant fem una societat millor. Va ser en el seu moment cofundadora de la Plataforma per la Llengua, va ser cofundadora de l'Assemblea Nacional Catalana i actualment està formant part de les sectorials de l'Assemblea de persones represaliades i jubilats. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Bé, bona nit. Avui som aquí perquè una vegada més hi ha un president de Catalunya que és represaliat. Jo abans de llegir el manifest volia fer referència que des de Prat de la Riba fins ara hi ha hagut 10 presidents represaliats. 10. Això no passa enlloc. Per tant, hi ha Enric Prat de la Riba, que va ser represaliat per un article que va fer La Veu de Catalunya, imagineu-vos, però va ser empresonat. Després Josep Puig i Cadafal, que va estar a l'exili i quan va tornar no el van deixar treballar més d'arquitecte, Francesc Macià, Lluís Companys, Josep Irla, Josep Tarradellas, Jordi Pujol, Artur Mas, Carles Puigdemont i ara Quim Torra. Els únics que no han estat represaliats són Pasqual Maragall i Josep Montilla, que són del PSC. No vull dir res més, jo em sembla que està prou clar el que està passant. Bé, ara us llegiré el manifest que m'han donat i que m'han demanat que llegeixi. Manifest de suport al president de la Generalitat de Catalunya. El molt honorable Quim Torra és el legítim president de la Generalitat de Catalunya. Ni Tribunal Suprem ni cap altre tribunal té el dret de suspendre'l del seu càrrec. La decisió del poble i del Parlament de Catalunya són del tot inviolables. Tenen plena sobirania per a decidir qui ha de presidir el país i ningú, llevat del propi Parlament, pot cessar un president electe. Aquesta és una de les més elementals regles de la veritable democràcia. El president, com a càrrec electe, gaudeix de plena immunitat parlamentària i cap tribunal hi ha de tenir el dret de sostreure-li. La inhabilitació d'un president de Catalunya no pot estar mai en mans del Tribunal de Madrid. El molt honorable president Torra tenia tot el dret de fer col·locar i mantenir una pancarta al balcó de la Generalitat en defensa de la llibertat dels presos i les preses polítiques catalanes. Tothom és lliure d'expressar la seva opinió i encara més el president de Catalunya. Aquest, amb la seva actuació, denuncià la situació dels presos polítics i va posar en evidència la premissa cada cop més admesa entre els juristes que els nostres polítics i els presidents d'entitats mai no haurien d'haver estat jutjats
i menys de la manera que ho van fer, tal com confirmen una recent sentència belga. Plegar-se ara a la voluntat del Tribunal Suprem és plegar-se a les directrius d'un tribunal del tot desprestigiat davant la justícia internacional. El president Torra ha de poder continuar, sens dubte, com a president electe de tots els catalans i totes les catalanes. 17 de setembre de 2020. Visca Catalunya! Doncs moltes gràcies a tots per haver vingut. Estigueu pendents de les xarxes perquè sabeu que en aquest país a vegades passen coses i ens trobem en aquesta plaça. Moltes gràcies una altra vegada, senyor alcalde, moltes gràcies regidors. Sabeu que quan anem a societat civil i els partits polítics són imparables. Visca Catalunya lliure! Una rodada per l'esquerra.